Tornem a estar pel Pirineu de la meva casa, però ja ha nevat. Avui us explicaré el material que necessiteu per anar de ruta en invernal. Començarem per la tenda de campanya. L'ideal d'una tenda de campanya per invernal és que sigués de 4 temps. Però si no tenim suficient de pasta, aquesta ens anirà de lujo, perquè a mi m'ha funcionat de puta mare. Llavors, l'anem a muntar. Vale, en aquest cas es tracta de la Naturhide Cloud Up 1. Vale, la Naturhide Cloud Up 1. La diferència que hi ha entre la Cloud Up 2 i la Cloud Up 1 és que la Cloud Up 1 és més lleugera i és per una persona. A part de que la Cloud Up 2 és autoportant i la Cloud Up 1 és semiportant. Com veieu, no he clavat totes les piquetes. Les úniques piquetes que he clavat són aquesta i aquesta. I per això és semiportant, perquè es pot muntar sense tenir que clavar piquetes, però s'han de clavar dos, com a mínim. Ja veieu l'espai que té. O sigui, aquí he capigut jo, dormint, i aquí poso tot el material, totes les coses que no necessito, i a més em puc posar recte sobre, bueno, dintre la tenda, més ben dit, no sobre. Va, llavors, per què us he dit que ens interessa més una tenda de 4 estacions que una tenda de 3 estacions? Doncs bàsicament perquè normalment les tendes de 4 estacions són autoportants, per tant no fa falta que clavis piquetes per muntar-la, i per altra banda, aquí les de 4 estacions també tenen uns vents que els podríem utilitzar com a perquè ens protegeixi, perquè no entri més neu, més fred, etc. Sí que aquesta tenda, aquest tipus de tenda, se li pot treure l'habitacle interior, vale? Però jo a l'hivern prefereixo no fer-ho. Per què? Perquè d'aquesta manera, si tenim l'habitacle interior, podem conservar més el calor i no pas que se'ns vagi. Perquè si us fixeu, si traiem l'habitacle interior, tenim aquest espai d'aquí, un espai de 4 dits en què ens pot entrar vent, ens pot fer corrent d'aire, etc. Llavors, amb l'habitacle interior ens evitem això i per tant podem retenir més el calor i per tant podem estar més abrigadets. Llavors, a la neu, com ja us podeu imaginar, les piquetes no les podem clavar així, bàsicament perquè si no, és a dir, veus així, no les podem clavar així, bàsicament perquè si no, si ens ve un vent i tal, doncs la piqueta s'aniria a tomar pel cul. La piqueta saltaria i llavors desmuntaria la tenda i se'ns fotria amb el bé i se'ns aniria a prendre pel sac. Llavors, un truquillo que us dono jo perquè pugueu clavar les piquetes, vale? Agafem una piqueta, és que l'enterrem. Però no l'hem d'enterrar així en vertical, sinó l'hem d'enterrar així en horitzontal. Llavors ara us ho ensenyo. Vale, clavaré aquesta part de la porta, vale? Perquè ho podeu veure, perquè ho pugueu veure i us feu una idea de com us recomano jo clavar les piquetes en invernal. Va, llavors, aquí arriba, no? Aquí arriba la part de la porta. Llavors, el que hauríem de fer és... fem un forat. No fa falta que sigui molt profund. Llavors, agafem la piqueta, vale? La col·loquem així en horitzontal i comencem a tirar-li la neu a sobre. Ara mateix això no funcionarà. Per què? Bàsicament perquè això no queda compacte. Però veieu que es queda així una mica, ja, bueno, s'aguanta una mica. Doncs amb la neu, això, si l'apretem, es quedarà dur, es quedarà congeladet durant la nit, i llavors això serà impossible de treure ni per vent ni per res. Llavors, això és un truc molt bo per poder muntar qualsevol tenda en invernal. I en sèrio, va de lujo, va superbé. Ara us explicaré una mica l'atuendo que hem de portar, la vestimenta que hem de portar quan ens anem de fer ruta invernal. I després ja ens posarem a parlar del material caduc. Som-hi doncs, anem a parlar de la vestimenta que jo utilitzo per fer rutes en invernal. Llavors, si us fixeu, no sé si us vaig fixar l'altra vegada, però no utilitzo la mateixa roba que el que vam utilitzar per fer estival o rutes més de principiants, sinó hem canviat una mica. Normalment, avui no porto una tèrmica, ¿vale? Però normalment aquí porto una tèrmica i a sobre porto el polar. I el més important és a sota, a la part de baix, ja comencem a portar ja pantalons impermeables de per si. Aquests són d'alpinisme, vale? Tenen aquí protecció per crampons,
aquí per portar els cargols d'escalada en gel a les dues bandes. Llavors també portes, pots portar uns tirants. Llavors aquí ja comencem a parlar de pantalons impermeables, bàsicament perquè anem a trepitjar neu i aquesta neu es desfà i ens mulla. Llavors jo sol portar aquests tipus de pantalons, que és més alpinisme, escalada en gel, o em porto uns altres que són més de senderisme en invernal, o sigui, és a dir, per fer raquetes en invernal. Llavors, una cosa bona d'aquests pantalons és que, tant dels de senderisme en invernal com aquests, és que tenen ja unes polaines incorporades, per la qual ens permet que no entri neu aquí dintre. Llavors, algo que també canvia molt són les botes. Les botes de muntanya, perquè abans podíem portar unes de trail running, podíem portar unes botes que no siguessin rígides, podíem portar unes botes bastant més lleugeres i més còmodes. I ara ja hem de canviar a portar uns tipus de botes més semirrígides, com aquestes d'aquí, que són Salewa. Per què portem ja botes semirrígides? Perquè ens permet avançar per temes invernals molt més còmodament que no les botes normals. Ara ja, un cop l'atuendo fet, la vestimenta que portarem durant la ruta, anem a parlar de coses importants per no passar fred durant la nit. Començarem per l'esterilla, vale? Aquest cop veureu la mateixa esterilla que l'altra vegada, vale? Per què? Perquè ja us vaig explicar en aquesta, es reté, bueno, que l'altra vegada no, que l'altre vídeo, que us deixaré per aquí, no sé per on surt, mai me'n recordo. Per què? Bàsicament perquè amb aquesta esterilla, per l'estructura que té, doncs ens aïlla més que les esterilles normals, aquelles que s'enrotllen en si mateixa. Aquí també podíem començar ja a utilitzar també esterilles més inflables, perquè com hem explicat a l'anterior vídeo, el que ens aïlla del fred és l'aire. Llavors, l'esterilla que sempre ens aïllarà més del fred, ens aïllarà més del terra, doncs són aquestes esterilles inflables, bàsicament perquè tu el que li fots dintre és aire, i això és el que ens evita que ens congelem per la nit, perquè l'aïllant més bo que hi ha a tot el món és l'aire. Llavors, aquí, amb aquesta estructura, l'aire es queda en aquests petits foradets, vale? En aquests petits foradets quan ens estirem a sobre, per tant ens aïlla. En canvi, amb les esterilles inflables ja tenim l'aire dintre l'esterilla. Ui, però aquestes esterilles inflables es poden punxar i tot això? Sí, és veritat, però a la neu, com si heu anat alguna vegada, com podeu fixar, no és que hi hagi gaire cosa que punxi. Llavors, si també dormim dintre una tenda, no teníem cap tipus de problema per dormir, perquè no fotrem pinxos dintre la tenda, llavors no se'ns punxarà. Un truc, doncs agafem una esterilla normal, vale? Una esterilla com aquesta, i a sobre li posem l'esterilla inflable. I aquí tenim doble impermeabilització d'aire, per tant no passarem fred ni de conya, i també ens evitem punxar. O bé ja passem al sac de dormir. Vaig a obrir l'esterilla per poder deixar el sac, ja no vull que se m'embruti, perquè aquest sac ja és de plomes. Patatam-tam-tam-tam. Anem a parlar del sac de dormir. Es tracta del sac de dormir Makalu Light de Simon, d'una temperatura de confort de menys 5. Normalment utilitzo aquest, no tinc un altre que abrigui més, per tant utilitzo en invernal sempre aquest. I la veritat és que m'ha anat bastant bé. No he fet un bivac encara, però sí que he dormit amb ell a tenda de campanya, a la tenda aquesta, i no he passat fred, així que... I ja us dic jo que estàvem a menys 10 graus mínim. L'únic desperfecte que li veig és que aquí hauria de tenir un collal, que és a dintre, val? Això és a dintre del sac, llavors aquí hauria de tenir un collal per així poder tancar aquesta comporteta i l'aire fred, l'aire calent que nosaltres calentem dintre el sac no marxa. En aquest cas es tracta d'un sac de plomes. Per què? Perquè amb un sac de plomes, perquè en rutes invernal ja portarem més material que no pas en estival, llavors el pes sempre és una cosa que ens importa, llavors un sac de plomes sempre pesarà menys que un sac de fibra, perquè això pot pesar un quilo i el sac de fibra de menys 5 graus pot arribar als 1,5 kg, 2 kg, per tant aquests 500, 1 kg es nota. Per altra banda, també és més compressible. Què vol dir? Que pots apretar-lo tant amb la bossa, bueno, amb la bossa de dormir, amb la bossa que serà el coixí, però pots apretar moltíssim. El pots, veus? O sigui, això, que és així de gordo, ocupa aquesta boleta de res, ocupa molt poc. Per què? Perquè la majoria, o sigui, això és ploma, llavors la ploma s'infla i també es desinfla. Reté aire i si tu l'aixafes, doncs l'aire marxa. Llavors, sí que és cert que s'ha de tenir més precaució amb aquest tipus de sacs, que no es mulli i que no l'hem de tenir sempre apretat. Per què? Perquè si no perdrem
trencarem les plomes d'estar sempre apretat i l'altre, si es mulla, perdrem les seves qualitats. Per això és l'única merda que, bueno, que s'ha de tenir més cuidado amb aquests tipus de sacs, però la veritat és que són una puta passada. A mi m'encanta. Llavors, jo aquest sac per fer coses en invernals, dormir en coves de neu, dormir en tenda, bivac encara no ho he provat, espero provar-ho aquest any, però per fer aquestes coses a mi em va de luz. Si no, també tenen de menys 10, menys 20, crec, no sé, mireu-vos-els, perquè la veritat és que a mi em van superbé. L'únic és això, que hauria de tenir aquí el coll alt i no el tens. Ara que ja tenim la meva estructura de dormir, ¿vale?, el que jo utilitzo per dormir, que és aquesta esterilla, i aquest sac de dormir, que és la puta hòstia, anem a passar a la roba, que jo m'enduc per dormir. Em m'enduc la mateixa que me'n vaig endur per fer les rutes estivals, ¿vale?, és a dir, la roba tèrmica per dormir i els mitjons gordos, però, i el plomó, però algú canvia, que és, en aquest cas, el plomó. El plomó, ja passem a tenir un plomó més que abriga més, que és una passada, ¿vale? En aquest cas també és Simon, perquè mira, jo sóc fan de Simon, està una mica brut, ¿vale?, que és aquest plomó, ¿vale? Té les mateixes funcionalitats que l'altre plomó, l'únic que aquest també està protegit d'aquí les mans per si entrem més en contacte amb neu i tal, que és una zona més impermeable i més resistent, a l'hora de posar també cargols, el gel i coses d'aquestes, i fer alpinisme, escalada en gel. I la veritat és que aquest plomó és una puta joia. Per què? Perquè briga moltíssim. Arriba fins als menys 20 graus. Per tant, jo amb aquest no he passat fred quasi mai. Però no, quasi mai no, mai. Només portant una tèrmica a sota i el plomó a sobre. I la veritat que aquest plomó és d'altre món. No he provat d'altres, eh? He agafat aquest perquè qualitat-preu, la veritat és que funciona bastant bé. Perquè a mi em va costar 170 i normalment d'aquests tipus de plomons el preu és bastant més elevat. Vale, llavors l'únic que canvia amb la roba de descans, la roba per estar dintre la tenda o fer el bivac, és el plomó. Bueno, no només el plomó, sinó també els guants. Normalment, bueno, per fer rutes en invernal, jo m'agafo dos tipus de guants. M'agafo els per fer rutes, és a dir, per anar caminant, que serien aquests, que són més lleugerets, són com polars, tenen aquí per protecció de les mans i tal, i després ja, si haig de tocar neu, o fot més fred, o fot una ventisca, doncs ja em poso aquests, que són més gordos, que són com d'esquiar. Són més impermeables i abriguen més. Llavors, aquests només els utilitzo en cas de que passi molt fred per quan ja estic descansant, o bé que foti una ventisca de l'hòstia i m'estiguin congelant les mans amb els altres. Si no, utilitzo també uns altres de Simon, depèn de si trobo aquests o no al meu armari. Si els trobo, m'enduc aquests, si no, doncs m'enduc els altres perquè són una mica més gorditos que aquests i són menys gorditos que aquests, i és una combinació dels dos, perquè aquests no són impermeables i aquests sí, i els de Simon que estarien al mig, doncs sí que són impermeables. La veritat és que van força bé. Vale, ara ens posarem a parlar de material de progressió o material de seguretat. Me'n falten dos cosetes, que ja us l'explicaré quan acabi d'explicar-vos aquest material que tinc aquí mateix. I la veritat és que aquestes dues cosetes són bastant importants. Vale, llavors, aquest és el material de seguretat o material de progressió que hem d'utilitzar. Em falta una cosa. Vale. Per rutes invernals. I em falten dues coses més. Una, que és forma part de... Bueno, no forma part, sinó és una cosa... Bueno, ja us ho explicaré, però em falten dues coses. Segons la ruta invernal que anem a fer, doncs hem de portar cert material o hem de portar un altre. El que hem de portar sempre, ¿vale?, o majoritàriament sempre en una ruta invernal, ¿vale?, han de ser la pala i la sonda. I el 10BA o arba. El 10BA és el que ens permet trobar el nostre company, si és que no anem sols, en el cas que hagi sigut atrapat per una llau. Llavors, tenim una pala que ens permetrà desenterrar aquesta persona, aquest company nostre, o també ens permetrà fer refugis, ens permetrà fer coves de neu, ens permetrà fer un mur per aïllar-nos del fred. Per tant, la pala sempre és molt important. I després, en el cas que el nostre company o vulguem fer una cova de neu,
hem de portar una sonda. Què és una sonda? Això és una sonda. És un pal que al final té aquesta punxa i que s'aguanta així. Llavors, per què ens servirà per aquest pal? Doncs en el cas que el nostre company s'hagi quedat atrapat per una llau, doncs ens permetrà punxar la neu fins a trobar aquest company, o bé ens permetrà saber el gruix que tenim, el gruix que tenim de neu per poder fer una cop. Per això ens servirà la sonda. I la pala ens servirà, com he dit abans, per fer el refugi, per desenterrar el nostre company i salvar-lo d'una mort segura. En muntanya invernal també podrem utilitzar bastons, però en aquest cas els bastons hauran d'anar amb una roseta més gran perquè d'aquesta manera no se'ns enfonsaran. I llavors, segons si anem a fer alpinisme, vale, o bé una ruta, un senderisme, utilitzarem crampons o bé raquetes de neu. Els camprons, com veieu, té aquestes punxes i ens permeten no relliscar, vale? Sí que ens enfonsarem en cas que la neu no estigui gens dura, i les raquetes ens permetrà que no ens enfonsem, ja que ara no les tinc aquí, sinó les tinc a la muntanya, sinó les tinc a un altre lloc. Llavors, la raqueta el que fa, vale, té uns punxons aquí sota, com els crampons, l'únic que són més rodonets, el que ens permet clavar-nos a la neu i no relliscar, no anar-nos cap a baix, i al voltant del peu surt una plataforma de plàstic, que aquesta plataforma ens evitarà relliscar. No, ens evitarà que ens enfonsem dintre del neu. Llavors, els crampons, el que ens permeten és no relliscar en gel. Llavors, en aquest cas, tenen aquestes punxes que ens permet fer escalar en gel, fer corredors bastant més empinats. I aquest, en aquest cas, són semiautomàtics. I després, en el cas de que anem a fer raquetes, doncs portarem bastons, vale? Perquè en principi les raquetes no es pot fer coses tan tècniques que amb els crampons, perquè al ser tan amples doncs, ens prohibeixen una mica la mobilitat, i si anem a fer alpinisme, doncs algú que hem de portar sí o sí serà un piolet. Vale? Aquest és el material de seguretat que sí o sí hem de portar. El DVA, sobretot si anem amb company, perquè en el cas de que es quedi enterrat en una llau, doncs poder-lo trobar. Les raquetes de neu si anem a fer més senderisme, bastons per ajudar-nos a la progressió, piolet per, en el cas de que anem a fer alpinisme, per, en el cas de, o bé per clavar-lo i d'aquesta manera poder-nos mantenir en una cascada de gel, o bé perquè si ens caiem, doncs poder parar la caiguda. Hi ha altres tècniques per poder parar la caiguda en cas que no portem piolet, que ja us ensenyaré en un altre moment. I llavors, en un altre moment, quan anem a fer una ruta invernal, llavors també hem de portar sonda i pala. També, depèn de la ruta, podem portar esquís, podem no portar esquís, però això ja és otro mundo que jo no tocaré. Vale, ara anem a parlar de la motxilla. Bueno, no, del motxilla encara no. Abans parlarem d'altres dues coses que la veritat és que són bastant importants. Vale, llavors, jo si vaig a dormir a la neu, si no vaig a dormir en un refugi lliure, m'enduc això, que és com un sac de llençol. És com un sac de dormir llençol, que segons si t'ho sumit, t'augmenta el grau de confort 10 graus. No ho sé, però jo sempre que he dormit amb això no he tingut fred i em va de lujo. Ho farà això d'augmentar 10 graus, és a dir, que amb aquest sac de menys 5 puc dormir a menys 15? No ho sé. Jo sé que amb això s'està calentet i s'abriga. I després també, si anem a fer un bivac, doncs m'enduc el... anem a fer un bivac o anem a dormir dintre una cova de neu, doncs m'enduc el que seria la funda de bivac. Així que no me l'enduc en totes les rutes, bàsicament perquè la condensació també et perjudica, perquè al final és un impermeable, i els impermeables, com sabem, doncs condensa bastant la nostra transpirabilitat, bueno, la nostra transpiració. Aquestes dues coses són bastant importants. Tot això, tot aquest material, el tindeu aquí a la baix de la descripció, per si voleu donar un ull o les... Aquesta és és de RAP, s'anomena Storm Bivy, la funda de bivac, i llavors el saco sàbana, vale? S'anomena Thermolite Reactor Extreme, de Situ Submit.
que la veritat és que a mi sempre m'ha anat superbé. Ara sí, anem a parlar de la motxilla. Vale, per fer aquestes tipus d'activitats invernals hi ha dos tipus de motxilla. Aquesta, que és la de senderisme de tota la vida, la que també podem utilitzar per estival, o bé les d'alpinisme. Jo sempre prefereixo portar aquest tipus de motxilla perquè són més còmodes, la veritat. Sí que les altres pesen menys, però aquestes són més còmodes perquè tenen més... tenen aquestes coses més mullidites, per tant no et fas mal tant a l'esquena i això. Llavors jo sempre prefereixo portar les motxilles de senderisme, ja que la principal diferència és... bueno, les motxilles de senderisme. Perquè bàsicament per mi són més còmodes. He provat coses d'alpinisme, però s'aclava molt això... bueno, no m'acaba de fer si portes molt pes. Si portes poc pes sí que van de puta mare, llavors sí que si vas a portar poc pes porta't les altres, però si portes molt pes jo recomanaré sempre una motxilla de sac. En aquest cas es tracta de la motxilla MT500 Air de 50 litres més 10, és a dir, és de 50 litres, però la pots expandir 10 litres més, és de 50 a 60. I la veritat és que molt content amb aquesta. La principal diferència entre les motxilles d'alpinisme i les motxilles de senderisme és que les d'alpinisme et permeten portar els esquís, et permet portar els piolets i tal. Molt més còmode perquè així no has de portar tot el material a sobre, però si portes molt pes ja us dic que se us clava bastant això. També depèn del model, jo el que he provat em passa això. I al final, amb unes de senderisme, menys amb aquestes, també he pogut portar piolet i crampons aquí fora de la motxilla. I no he tingut cap problema. I no se m'han caigut ni res. Llavors, si voleu saber més informació sobre aquesta motxilla, heu de mirar aquest vídeo, que és el que vaig fer la setmana passada, perquè ja us vaig fer una dissertació bastant elaborada d'aquesta motxilla. I ara passarem ja a la cuina i material menys... que canvia menys en comparació amb les rutes d'estival. Igual que en estival, dintre la motxilla sempre portarem la bossa estanca o una bossa basura per impermeabilitzar més les coses. I ara parlarem de la cuina, de l'energia i bueno, que també m'enduc el frontal, que és el mateix que m'enduc en les estivals, i el botiquín també és el mateix que van tocar les estivals. Sí que el botiquín buscarem sempre portar-lo en una zona impermeable, és a dir, una bossa estanca, perquè a mi se'm va mullar i se me'n va anar a tomar pel cul. Vale, llavors la cuina, ja heu vist que canvia bastant, vale? Ara només tenim una olla, i en aquesta olla hi trobarem el gas i el hornillo. Això es pot anomenar Fire... bueno, la marca d'això és de Fire Maple, però també pots portar un Jet Boil, el que vulguis. Vale, per què passem a tenir això, en vez de tenir el fogonet de tota la vida? Doncs bàsicament perquè si ens fixem, això és el fogonet, vale? Llavors, si el col·loquem aquí, el fogonet... oh! Queda més aïllat, no? Llavors, el que ens permetrà això és generar calor molt més ràpid, per tant l'aigua ens bullirà més ràpid i per tant en invernal que fot tan fred doncs no trigarem tant i no gastarem tant gas. La bombona pot ser una d'aquestes blaves, però jo sempre us recomanaré les del Decathlon, les que són de color marró, perquè aquelles aguanten temperatures de menys 20 graus i per tant pots estar més temps, el gas et serà més útil. Aquesta a mi m'ha passat que fotia tan fred que, o sigui, encara que tingués gas doncs no tirava, no calentava, s'anava apagant. En canvi, això perquè, no ho sé, però passava això. Llavors, amb això aprofitem més l'energia calorífica que generem i, per tant, vull totes les coses més ràpid. Llavors, això també m'ho he passat a portar-m'ho a rutes estivals per no gastar tant gas i ahorrar, que el gas està carero. Llavors, aquí pots cuinar de tot. Sí que, depèn de què, has de tenir certs trucos i certs no. O sigui, has de tenir... sí que és veritat que això per cuinar necessita tenir pràctica perquè a vegades et pot vessar el que estàvem cuinant. Bé, energia. Tornem a tenir la mateixa placa de Sunivac. La mateixa placa de Sunivac, la Sunbuster. Que la veritat és que jo estic bastant content amb aquesta placa perquè és impermeable i també anticops. Llavors, com veiem aquí, això és la placa, llavors està com...
dintre d'una espècie de resina que la permet tant captar energia com no mullar-se, i per tant no fer-se mal. Llavors aquí darrere tenim els dos connectors amb els quals traurem l'energia del sol i la portarem a una bateria externa, que en aquest cas és la de Beggar, de 20.000 megamperios. Després també tenim el frontal, que és de Olight, vale? És el Perum 2 Mini, que és una passada la seva potència que té, fins a 1.200 lumens, indescriptible, pots veure de tot. Llavors jo estic molt content amb aquest frontal, gràcies Pau, i un botiquín, el botiquín de tota la vida. I crec que no... Ah, sí! Algo molt important, que això és super mega important perquè no us quedeu secs, vale? Jo us recomano la crema solar de Nomad Face, que teniu aquí a la descripció, perquè podeu... És com un pintallavis, vale? Però més gros, i el pots utilitzar amb els guants i tot, i és un moment. Te la treus, descargoles i te la poses. Llavors, crema solar de Nomad Face, i llavors ulleres de sol. Necessitem dos tipus d'ulleres de sol, o bé una. Llavors, sí o sí, les ulleres de sol han de ser de categoria 4, vale? Perquè si no, el reflex de la neu i el sol pues, ens pot cremar la vista. I hem de procurar que si són ulleres normals tinguin aquí una protecció perquè no ens entri neu, i també a vegades ho tenen aquí al nas. I aquí, als dos costats, han de tenir com una espècie de protecció. I si no, vale? Si no tenim aquest tipus d'ulleres, però tenim una de categoria 4, doncs portem-les. I després també hem de portar unes d'esquí, o un altre nom que tenen és ulleres de ventisca, que ens permetrà estar protegits en cas de que vingui un vent, estiguem enmig d'una tormenta de neu i ens vinguin i ens piqui tota la neu als ulls. Llavors el que ens interessa és protegir-nos la cara i els ulls de la neu, perquè si mai heu estat en una tormenta de neu, us asseguro que la puta neu talla, o sigui, fot mal, vale? Fa molt mal. Llavors unes ulleres de ventisca, unes ulleres d'alpinisme, categoria 4 les dues, ens anirà superbé per evitar aquestes coses. Sé que hem de procurar, vale? Perquè veieu, no sé si ho veureu, però us ho ensenyo. Veieu que passa a ser a color groc? Aquest color és superimportant perquè normalment en tormentes de neu o hi ha situacions en què estàs en boira, fot sol, hi ha boira i la neu, doncs és com que tot és igual i no veus res diferent, i això ens permet poder veure les diferents... Aquest color ens permet veure les diferents irregularitats del terreny. I així no fotre'ns dintre una escletxa, una esquerda, una separació de gel o en qualsevol irregularitat del terreny i ens fotem una hòstia. Així que fins aquí el vídeo de material invernal, no sé si m'he deixat alguna cosa, en el cas que m'hagi deixat alguna cosa deixeu-m'ho en els comentaris i ens veiem a la pròxima aventura.